L'Ajuntament d'Olot acaba d'obrir la convocatòria d'ajuts de millora de locals socials i ateneus, que segueix la línia dels ajuts atorgats al 2016. Les subvencions permetran als catòlics i l'Orfeó Popular Olotí acabar la instal·lació de llurs ascensors, que podrà finalitzar-se en els propers mesos. Permetrà doncs, que aquest estiu tant els catòlics com l'Orfeó disposin d'ascensor. Ens preocupava aquestes barreres arquitectòniques que hi havia en aquests dos locals centenaris i que, bé, tantíssima gent utilitza i tants actes s'hi fan. Els ascensors a l'Orfeó i els catòlics solucionaran una reivindicació històrica en el si d'aquests dos ateneus centenaris, que tenen les seves dependències més importants a la primera planta dels seus respectius edificis. Es tracta de fer-los accessibles a tota la ciutadania, sigui quina sigui la seva mobilitat.